los diferentes sectores se empiezan a organizar con una... Es cuando es un periodo, sobre todo del 70, desde el fallecimiento de la muerte de Franco hasta el 77, de semilegalidad. La clandestinidad se está olvidando, solo para las estructuras, como es lógico, estructuras clandestinas que siguen con un frente armado. Bueno, entonces lo que os quería comentar es que lo que era importante era ver esto, darse cuenta del momento histórico, económico, político y las luchas que existían, ¿no? Que se fueron afianzando y que, bueno, y que determinó que un sector de la juventud, que además, por lo que fuimos viendo a través del libro de Johnny, las edades, y, pues era una gente que tenían de 18, 17 a 25 años, los más mayores. Fueron los que empezaron un proceso que venían muchos de un proceso de empoderamiento a través de su pubertad, en los diferentes movimientos que habían estado, tanto excursionistas, porque antes mucha gente estaba en grupos de excursionistas, en los Scott, en la OGE, en diferentes agrupaciones, ¿no? Que permitían desarrollar una actividad también clandestina porque se hablaba en el campo, con mucha libertad, con una afinidad entre la gente y se desarrollaban discursos y prácticas, ¿no? Entonces, la herencia que recibió esta juventud fue un contexto a nivel interno de una lucha que en ese momento particularmente llevaba ETA militar, ETA político-militar, empezaban los autónomos, anticapitalistas de Euskadi, el FRAP y el GRAPO. Y el contexto de lucha armada que había generado a nivel internacional con todos los movimientos que se empezaron a desarrollar con las luchas de liberación en los años 60, el afianzamiento de algunos procesos que vencieron, Argelia, Vietnam, bueno, y el contexto histórico era ese. Era que en Europa mismo también era un hervidero, tanto en Alemania con la RAF, la Asociación del Ejército Rojo, en Japón con el Ejército Rojo, en Irlanda, en Francia con Acción Directa, el IRA, el IRLAN, bueno, multitud de organizaciones que todavía estaban en un proceso que eran de los años 70 en que se veía la validez de un proceso de la lucha armada como acelerador de un proceso revolucionario o una conquista. Y bueno, en todo este proceso hay unas maduraciones, se viene mucho alardeando el famoso póster del Che Guevara, la metralleta, lo que había pasado. Creo que era una juventud bastante contagiada con esas ganas de vivir y de hacer las cosas ya, no esperar más, porque se llevaba... En concreto en España se llevaba mucho tiempo de parón. Y bueno, la edad, ya os lo he comentado, es una edad de gente muy joven, con poca experiencia. Solo pocos de ellos, unos pocos de ellos vienen de otros movimientos y organizaciones que tenían un poco de experiencia. O sea, todo es un cúmulo de aprendizaje, de errores, de la cotidianidad. La informalidad, la forma organizativa de los grupos autónomos, con sus afinidades. Pensad que eran grupos muy pequeños, reducidos a 5 o 10 o 15 personas, con un área de influencia de un grupo de afinidad que hacía un apoyo logístico y con unas vinculaciones a niveles nacionales e internacionales no muy concretadas, porque también eran bastante informales, ¿no? Pero bueno, la procedencia de los miembros, la mayoría procedían, como os he dicho, de otros movimientos sociales, adscritos incluso a muchos a organizaciones de corte marxista-leninista o estalinista o maoísta, y poca gente de lo que concretaríamos como gente que viniera del mundo libertario puro y duro, ¿no? O sea, hubo un proceso de recambio, un aprendizaje ideológico, un dejar partes del marxismo, partes del leninismo, olvidar y reformular toda una nueva corriente de pensamiento que ya habían empezado la gente del MIR, los GARI, y aquí en España sería el movimiento asambleario, en Cataluña y en Barcelona las plataformas anticapitalistas, y luego con el resurgimiento en el año 76, la reorganización en el interior de lo que sería la CNT. Bueno, con ese contexto y con esa mezcla muy plural al principio ideológicamente, que se fue redefiniendo como un movimiento asambleario de acción directa, de no delegación, de horizontalidad, con una crítica muy fuerte a todo lo que era organización y lo que se llamaba la militancia de partido,
se van marcando unos nuevos sujetos, que son estos chicos y chicas jóvenes, sin experiencia, pero con unas ganas de aprender y sobre todo con unas relecturas de muchos clásicos, y que se empieza a madurar la necesidad de pasar a la acción, ¿no? También por una cosa de que teníamos un poco del rencor, de que en realidad se había hecho muy poco, de que era una situación dura y que necesitaba respuestas duras. El capital en España empezaba a reformularse de nuevo, o sea, pensad que empezaron las elecciones en el 77, la izquierda abandonó todo lo que tenía de izquierda, hubo una renuncia, una claudicación, vinieron luchas muy duras en toda España, aquí en concreto hay, bueno, sería infinidad, la huelga de Roca, la huelga de Bultaco, bueno, habría de movimientos que realmente contagiaron, ¿no? Y que asumieron unos principios de autorrealización y tal, ¿no? Entonces, el proceso fue derivando en gente que pensó que las cosas había que seguir continuando y haciéndolas de otra manera, y se pasó a una fórmula, bueno, a una forma de organización que se llamarían los grupos autónomos. En realidad, no me quiero enrollar más porque... Estás en tu casa, Charlie. Bueno, sobre todo lo que creo que hay que destacar es un poco la renuncia y la traición de la izquierda. O sea, eso es lo más importante. Yo en concreto, que en ese momento cuando me metí en esto, tenía 18 años, recuerdo que yo, por ejemplo, como yo y muchos veníamos de organizaciones de la extrema izquierda y tal, y fue una, o sea, fue una rendición, una traición, o sea, y eso nos generó mucha incertidumbre y mucha rabia acumulada, ¿no? O sea, yo es lo que sentí y bueno, y como yo creo que muchos compañeros y compañeras, que pasamos a otro plano de organizarnos y hacer realmente lo que pensábamos hasta sus últimas consecuencias. Y bueno, y aquí empieza un periodo que sería, yo calculo que hasta el año 64 cuando caerían los últimos grupos autónomos, porque hay que pensar que el gran palo ideológico fue cuando el capital ya aquí se asentó, fue a partir del año 1982 cuando ganó las elecciones el PSOE, que aquí se aplanó todo. O sea, ya comisiones, UGT, el PC y todos los PCs y escisiones fueron claudicando durante los años desde el 76 hasta el 82, bueno, abandono del marxismo, abandono de la bandera republicana, abandono de los muertos, abandono, o sea, se olvidó todo. Era un borrón y cuenta nueva y aquí ha empezado todo y bueno, y entraba España en un nuevo proceso de lo que es actualmente la consolidación del capitalismo que hablamos. Muchas gracias. Bueno, bona tarda. Abans de res, gràcies a l'Ateneu La Base per cedir-nos l'espai per fer aquest acte. Anomenem d'homenatge a l'Agustín Rueda perquè s'ha anomenat d'alguna manera. No sé tampoc si homenatge seria la paraula, però va dir Jean Marrullant que la memòria és el nostre combat i avui ens toca a nosaltres. I és un acte de memòria perquè no s'oblidi l'assassinat de l'Agustín Rueda i sobretot perquè el van matar. L'Agustín Rueda va ser un xaval d'aquesta generació que ens explicava el Charlie, amb algunes particularitats importants. Ell va néixer en una barraca a la colònia minera de la Butjosa de Sallent al novembre del 52. L'empresa Explosivos Rio Tinto es dedicava en aquella època a anar a buscar camperols que vivien a 1.000 quilòmetres de la mina de Sallent, els oferia una vida millor, i quan després d'enganyar-los aquells camperols que mai havien treballat a la mina arribaven a la Butjosa, es trobaven que l'empresa ni tan sols els oferia una casa, i eren els altres miners qui solidàriament construïen una barraca per tal que les noves famílies anessin a poc trobant-se a si mateixes en aquell nou context de semiesclavatge
per no parlar d'esclavisme real en la pròspera Catalunya del segle XX. I parlo d'esclavisme perquè tota la vida d'aquelles famílies girava al voltant de dos fils. Un era l'enriquiment de l'empresa i l'altre era precisament l'empobriment de la societat. És a dir, quan els homes baixaven al pou a produir riquesa per l'empresa, produïen aquesta riquesa, però mentre aquests homes estaven produint la riquesa, tota la vida de les seves famílies, fora del pou, continuava girant al voltant de l'enriquiment de l'empresa, perquè a l'economat de la colònia del barri de la Butllosa, l'única botiga que hi havia pertanyia a l'empresa, perquè l'escola pertanyia a l'empresa, perquè fins i tot l'església pertanyia a l'empresa. I l'Agustín Rueda, des de molt petit, es va adonar d'aquest cercle viciós i per aquest motiu, des de molt petit, es va adonar que l'única forma de trencar aquell cercle era l'autoeducació, l'autoformació, la necessitat de crear cultura al seu entorn per tal de poder trencar aquella mala vida. Tots els que el van conèixer han reconegut que l'Agustín Rueda a nivell humà, com a individu, era una persona excepcional. Tots els seus companys, els de la colònia, els fills dels altres miners, reconeixen que l'Agustín Rueda va ser qui va dinamitzar tota la xarxa social que fins aquell moment no existia. Amb 12 o 13 anys, l'Agustín Rueda va ser l'impulsor de la primera associació legal que va haver-hi a la colònia, que va ser el Club Parroquial. En aquella època, el Club Parroquial és el que avui en dia coneixeríem com un casal de joves. En aquella època, l'única manera que els joves es poguessin reunir, com que el dret d'associació estava prohibit en el franquisme, perquè era una dictadura feixista, l'única manera que tenien els joves per reunir-se era que el capellà els donés el vistiplau per crear un club juvenil parroquial. I l'Agustín Rueda va dinamitzar amb els seus companys la creació d'aquest club, finalment van aconseguir el vistiplau del capellà i a mitjans dels anys 60 van aconseguir crear la primera associació legal de la colònia, que va ser el Club Parroquial. En aquell club parroquial, als anys 60, a banda de fer organització d'excursions i d'altres activitats, diguéssim, asèptiques o preadolescents o adolescents, als anys 60 en tenim constància de que, per exemple, havien fet xerrades sobre sexualitat, que en aquella època era una cosa molt estranya i molt difícil. Havien organitzat una primera festa musical a la colònia, sense grups en directe, amb punxadiscos, però aconseguien recollir discos de gent diversa i van poder organitzar la primera festa musical que es va fer a la colònia. I bueno, d'aquesta manera comença a dinamitzar el seu entorn més proper des de la visceralitat individual, des de la seva persona que necessita que el seu entorn més proper vagi progressant. L'Agustín Rueda era també esportista, gran amant de l'esport i de la natura, va ser jugador de futbol professional. No vull dir que vivís de jugar a futbol, però sí que vull dir que cobrava per jugar a futbol. Va començar jugant en l'equip de Sallent, després el van portar al poble del costat, a Artés, i finalment el van fitxar al club de futbol de Mollà, i a Mollà cobrava per jugar a futbol. Era un gran davanter, i de fet, quan es va integrar en la lluita clandestina anys després, el seu nom de guerra va ser Denis,
i aquest Denis venia perquè el seu gran ídol d'adolescència havia estat Denis Law, que era un davanter del Liverpool de futbol. El cas és que tot i en unes condicions en què amb 14 anys ja treballava perquè la família necessitava dels diners per mantenir-se, és a dir, en un entorn de pobresa cruel i salvatge, l'Agustín Rueda va deixar de jugar a futbol a Mollà cobrant per tornar a la colònia i crear el propi club de futbol de la colònia, perquè la seva necessitat era visceral al voltant del seu entorn, el progrés social. El club de futbol que van muntar a la colònia amb els seus companys es deia Dinamo ERT. ERT era per Explosivos Rio Tinto, l'empresa, perquè aquells xavals no tenien diners ni per comprar-se els pantalons, ni les samarretes, ni molt menys les pilotes per jugar a futbol. Aquells xavals, per jugar a futbol a la colònia, van haver de fer el camp de futbol amb pic i pala abans de poder crear el club, perquè no hi havia ni tan sols camp de futbol. El cas és que en aquella època, a un club de futbol, en una colònia minera, en ple feixisme, en plena dictadura franquista, anomenar-li Dinamo a un club de futbol era una autèntica provocació, perquè els Dinamo eren els clubs de futbol de l'Europa comunista, el Dinamo de Kiev, el Dinamo de Tbilisi. I si això no fos prou, l'escut del club de futbol Dinamo ERT eren un pic i una pala creuats, les eines dels miners en la forma de la falç i el martell. Tot això ens indica una altra cosa, i és que l'Agustín Rueda, des de la seva humanitat visceral, es reconeixia com a antifeixista sense cap mena de dubte, però en aquells moments no es reconeixia com a anarquista, però és que ni tan sols com a llibertari, perquè eren paraules que no estaven en el vocabulari d'aquells joves. Per la policia, i l'Andrés Grima havia aconseguit fugir de Madrid i arribar a Barcelona, on va ser acollit per un altre grup que hi havia aquí, que es deia Negro y Rojo, i que entre d'altres activitats propagandístiques, el que feien era, havien organitzat una xarxa de fugida cap a França de companys i companyes llibertàries que necessitessin passar la frontera. El cas és que l'Andrés Grima estava a Barcelona esperant a que li fessin el passe, que el portessin a França els companys de Negro y Rojo, quan va ser detingut a Barcelona, també aquell mes de novembre del 72, i com que també era menor d'edat, doncs el van ficar a la Model, i quan arriba l'Agustín Rueda, tres dies més tard, el fiquen a la mateixa cel·la on hi havia aquell altre noi jove que havien detingut feia tres dies. L'Andrés Grima es va tirar molts anys a la presó, fins que no va morir Franco, no va sortir, és a dir, parlem de més de 3 anys, per fer propaganda, exclusivament. I segurament molts de vosaltres el coneixereu, perquè l'Andrés Grima avui en dia és Yayo Flauta, i es va fer, podem dir, conegut per una foto on, de manera irònica i sardònica, diré que el nostre estimat Jordi Arasa l'agafava pel coll i el detenia. El Jordi Arasa, suposo que el coneixeu, és el que va agredir a David Fernández al desallotjament de Plaça Catalunya, el que va detenir a un home que anava amb cadira de rodes al carrer Entença, el va tirar dins de la furgona deixant abandonada la cadira de rodes. Jordi Arasa, no us oblideu. El cas és que l'Agustín Rueda va sortir de la Model 4 mesos i escaig més tard. 4 mesos i escaig més tard per demanar un semàfor. I el que els hi va dir als seus amics, a la seva germana, als seus companys, és que m'hauria agradat quedar-me a la Model 3 o 4 mesos més, perquè és el que m'ha faltat per acabar de formar-me. I és que si l'Andrés Grima avui diu
que de l'Agustín Rueda va treure una capacitat humanista, una integritat moral excepcional. Avui dia sabem que l'Agustín Rueda, de l'Andrés Grima, va treure la consciència llibertària. A l'Agustín Rueda, quan surt de la presó el març de 1973, es reconeix com a anarquista. A partir d'aquell moment, l'Agustín Rueda està marcat, no li donen feina en cap empresa de la comarca, li fan la vida impossible. Poc després li toca anar a fer el servei militar obligatori. Com que havia estat a la presó per motius polítics, l'envien a un batalló de càstig, 2 anys de servei militar. Durant aquells 2 anys només li donen 2 permisos, i és per enterrar els seus pares, que moren mentre el seu fill està fent la mili. Avui en dia sabem que va coincidir a la caserna militar del Ferrol, del Caudillo, amb un company que avui en dia està a la CGT de Barcelona. No el conec personalment, però sabem que tots dos van organitzar una biblioteca llibertària clandestina a les guixetes de la caserna del Ferrol. És a dir, fins i tot en les condicions més difícils, l'Agustín continuava lluitant per la formació del seu entorn. Quan acaba el servei militar, torna a la colònia i finalment, a començaments de 1976, com que li fan la vida impossible, decideix passar per primera vegada a França, no com a refugiat polític, sinó com a refugiat econòmic. A França passa està entre 8 i 10 mesos, un infern, fa totes les feines que pot fer. Tenim cartes que diu als companys, a la família: no em vingueu a veure perquè no us podeu imaginar com hem de viure. Hi ha dies que dorm al ras, dies que dorm en tendes de campanya. Allò no és la vida que ell desitjava, i el novembre del 76 torna a la colònia minera per fer un darrer intent de viure la vida que ell vol viure. Va organitzar un concert, el darrer concert que ho va organitzar en la seva vida, d'un cantaor. L'Agustín Rueda estimava molt el flamenc. Va organitzar un concert d'un cantaor flamenc que havia destacat per la seva militància comunista, Manuel Gerena. Aquell concert no es va poder realitzar, no sabem per què, però estaven tots els permisos al vistiplau de l'autoritat, tot a nom de l'Agustín. La seva germana s'havia casat, els seus pares havien mort, no volia molestar la germana, va intentar llogar una casa, ningú li llogava una casa. Hi havia un grup de música a la colònia, una orquestra. Es van assabentar de la situació, li van deixar el local d'assaig perquè dormís allà. Òbviament el local era de l'empresa, l'empresa es va assabentar, va precintar el local d'assaig només perquè l'Agustín no tingués on dormir. Va ocupar una casa, el van fer fora, i a principis de 1977 torna a passar a França, i aquest cop ja sí com a refugiat polític. I a més, quan passa a França, s'emporta a 2 companys de la comarca, desertors de l'exèrcit espanyol. Any 77, França, sud de França, Perpinyà, tota una xarxa de totes les faccions del moviment llibertari, els fills dels immigrants, els nascuts a França, fills dels espanyols que havien fet la revolució social, francesos joves llibertaris que van viure el maig del 68, antics membres del MIL, de l'OIA, de grups autònoms madrilenys que havien fugit, de grups autònoms valencians. L'Agustín Rueda, de manera natural, s'integra en els grups autònoms. I el mateix que tota aquella xarxa, hi havia tota una xarxa de confidents a sou de l'estat espanyol. El 15 d'octubre de 1977, l'Agustín Rueda i el seu company, el Fernando, creuen la frontera per un pas
l'estic estava super cremat. Anaven amb dues motxilles carregades d'explosius, havien de caminar quilòmetre i mig aproximadament i deixar-lo en una masia abandonada. Era de negra nit, en un paratge on no hi ha ni un sol arbre on amagar-se. Un suposat company els va portar en cotxe des de França fins al punt fronterer, els va deixar, van començar a baixar la muntanya, ja a territori espanyol. Negra nit, a 500 metres, van sentir dues veus que deien, directament, deien: Agustín, Fernando, manos arriba, estáis detenidos. Era la Guàrdia Civil, els estava esperant. La persona que els havia portat en cotxe era un confident, Eduardo Soler, nascut a Vic. Els van torturar salvatjament en aquella masia on anaven a amagar els explosius. Els van portar a la comissaria de Via Laietana, els van continuar torturant salvatjament. Quan van passar a veure el jutge de Girona una setmana, 10 dies més tard, l'Agustín Rueda tenia dues costelles trencades, entre moltes d'altres senyals. Van ser empresonats a la presó de Girona. La presó de Girona és una presó molt petiteta, no hi havia hagut cap mena de problema amb l'esclat de les presons d'aquell any 1977 quan es va crear la Copel. Directament, quan l'Agustín i el Fernando arriben a Girona, organitzen el primer comitè Copel, hi ha una primera vaga de fam, hi ha un motí a la presó i a resultes d'allò, el director de la presó, conscient del que li havia caigut a sobre per la capacitat organitzativa de l'Agustín i del Fernando, se'ls va treure de sobre, els va enviar a la presó de Carabí 1978. De manera natural, els dos s'integren en el comitè de Copel, coordinadora de presos en lucha de la presó de Carabanchel, que era el comitè més important en aquells moments. Estaven fent un túnel. L'Agustín, fill d'un miner amb cert coneixement de túnels, ràpidament comença a foradar. Dos o tres dies més tard, cau a Madrid un grup autònom llibertari producte precisament d'una delació que hi havia hagut a Barcelona d'un altre confident que estava en contacte amb l'Eduardo Soler, que havia fet caure a l'Agustín i al Fernando. Tots s'integren en el grup del túnel i el 13 de març de 1978 se suposa que per la delació d'un altre pres, els funcionaris s'assabenten de que s'està fent el túnel, comencen a interrogar presos. Interrogar presos significa apallissar i torturar presos. Apallissen i torturen a un, apallissen i torturen a dos, apallissen i torturen a tres, fins que arriben a l'Agustín Rueda. I l'Agustín Rueda, amb la seva integritat i amb la seva humanitat, es nega rotundament a que de la seva boca surti ni tan sols el nom de cap dels companys que estan foradant el túnel amb ell, i com que no canta, el maten. I a partir d'aquí, doncs 40 anys després, és la memòria popular la que permet que estiguem tots i totes aquí, i crec que dono per finalitzada la meva part de la xerrada. Després farem una mica de debat, si voleu. I ara doncs us deixem amb el documental Bahía de Pasaya. Per nosaltres era molt important aquest documental perquè el mes de març és el que marca la història dels grups autònoms llibertaris. El mes de març van matar a Salvador Puig Antich. Aquell assassinat va significar tot el contrari del que esperava el règim, perquè va fer que multitud de joves s'integressin a la lluita. La ràbia creada per l'assassinat brutal, cruel i salvatge de Puig Antich va fer que molts joves després passessin a formar part dels grups autònoms i d'altres grups de resistència activa. Quatre anys més tard va ser l'Agustín Rueda,
i 6 anys més tard, el 22 de març de 1984, la Guàrdia Civil, en un altre massacre cruel salvatge, va poder detenir a 5 membres dels comandos autònomos anticapitalistes i en comptes de detenir-los va decidir afusellar 4 i deixar a un viu perquè ho expliqués. I d'això va el documental i us presento al Yuri, que és dels companys d'Euskal Herria, que han hecho el documental. Yuri, mila esker. Sí, a l'exalde. No voy a grabar mucho. Primero decir que es un placer venir a Barcelona y aún más a los actos, proyectar nuestro documental dentro de los actos conmemorativos del asesinato de Agustín Rueda. Y en cuanto al documental, decir que hemos querido ser muy exactos y que quizá es importante también entender el contexto de los años 80 del País Vasco o en general, pero nosotros hemos querido centrarnos solamente en los asesinatos del Pasaia y en la emboscada de Pasaia. Y por otro lado también decir que hay un montón de datos que clarifican que fueron unos asesinatos salvajes y que igual para hacer un libro hubiésemos metido más datos, pero siendo un documental hemos querido hacer un documental con mucho rigor, pero que también que sea entretenido, y entonces es un documental de una hora, no es muy largo tampoco, igual algunos datos que también son relevantes o interesantes las hemos dejado fuera por hacer, como he dicho, un documental dinámico, entretenido o ágil, no sé cómo hacerlo. Y sin más, vamos a proyectar el documental, a ver si os gusta y al final si tenéis alguna duda o igual explico el recorrido, si queréis podemos debatir sobre lo que sea. Y un placer.